saps? Com hi ha llocs que només fan bestiari i dèiem, mira, la fem més grossa, a proporció dels gegants, i puguem sortir sol amb ella. Que no tinguem d'anar sempre amb els gegants, vull dir que si hi ha canalla que jo n'he trobat que no s'hi pot anar i hi ha canalla, doncs vinga, es poden sortir, saps? Ara, Míriam, ens trobem en aquest racó que està, suposo, ple de records, oi? Sí, aquí hi ha tots els records i encara els que deuen faltar encara de totes les trobades que hem anat fent. Doncs aquí n'hi ha des del 1900, a dalt de tot em sembla del 74, fins als d'ara actuals, no? I bueno, n'hi ha de tot, hi ha colles que et donen l'ampolla de cava, que sí, els gegants fets de fang, de pedra cartró, una mica cada poble dona el que també té, saps? Que si hi ha licors, o que si són de xocolata, o així. Quantes trobades feu més o menys durant l'any, Míriam? A veure, intentem fer-ne una per mes. El que passa que, per exemple, aquest any, al gener, febrer i març, no n'hem tingut cap. Perquè jo com a cap de colla aquest any he volgut tirar més a Girona i m'he dedicat més a anar cap allà, però clar, no n'hi ha tantes ara a l'hivern. És més tot el setembre, que és quan ho fem nosaltres, tampoc podem... Intentem fer-ne un al mes, que a vegades hi ha 2 mesos que se n'ajunten dues, i així també compensem. Intentem fer que hi hagi l'intercanvi perquè vinguin aquí a Calella a la nostra trobada. I bueno, dintre d'això, bé, vull dir, és que després també crema molt, perquè la gent treballa, aviam, això ho fem de bona fe, ens agrada aquest món, però tampoc per cremar-nos. Destaquem també aquest raconet, que suposo que és ben especial, oi? Sí, aquest és una època que encara jo potser ja encara no estava a la colla, que era l'època que tots aquests són de cartró i els són fets d'en nona, que eren els records que donaven aquí a Calella a les colles que venien de fora. Després fèiem la pubilla, oi? Sí, la pubilla, que és la Mariona, que també és gegantera, i va haver un any que la vam presentar a la pubilla d'aquí, va sortir guanyadora, i bueno, ens vam passar molt bé, va ser una experiència molt maca, i mira, la tenim aquí, ja perpetuada per sempre. També l'anècdota bona és que ella era pubilla i la Minerva també era pubilla del Maresme, no? I clar, era un any poètic, no? Molt maco va ser aquell any. Aquest és el racó, diguéssim, de les fotografies, oi, Míriam? Sí, bueno, aquí hi ha fotografies i encara les que tenim per penjar, perquè tot vol el seu temps. Hi ha fotografies, aquí encara hi ha antics geganters, les més actuals, els vestits d'abans dels gegants, de com van fer uns pòsters per l'agrupació. També hi ha records, que allà dalt n'hi ha que són records, que tampoc són fotografies nostres. I tot aquí hi ha fotos i un munt de coses per muntar encara. Quanta gent hi ha implicada, més o menys, Míriam, a la colla? De gent n'hi ha molta, podríem parlar d'una 50 o una 60. A treballar, els de sempre, això també s'ha de destacar, però ens agrada treballar uns perquè disfrutim molta més gent. Quantes vegades us trobeu aquí en aquest local? A veure, nosaltres ens intentem trobar un cop al mes per fer reunions així sèries. Després hi ha un grup de gent que es troba cada dimarts, que fem com una mica de portes obertes, que mai ve ningú a veure'ns, és una llàstima. Hem de dir a tots els telespectadors del Calella Magazine que vinguin a veure, a conèixer com a mínim la història i què és el que es fa dia a dia, no?, a la colla? Exacte, aviam, a part que ens trobem i parlem, vull dir, també és com una mica de sortir de casa, però nosaltres la nostra intenció de fer les portes obertes era conèixer i que la gent vingués, provés els gegants, perquè clar, arriba un moment que sempre som els mateixos i això també cansa. Llavors, clar, hi ha colles que hi ha dies que dius, mira, hem d'anar a Borges Blanques, i en aquell moment penses, jo hi aniré, jo també, però per un X no hi pots anar, i que ens quedem curts de gent, no? Diguem, si som 60, doncs mira, 30 van amb una i 20 van amb una altra, que ens poguéssim repartir més d'allò. I hi ha gent que diu, ai, doncs a mi m'agradaria, doncs és aquest dia que hem de venir aquí a conèixer-nos, a les trobades també, però clar, a Calella intentem sortir per les festes majors, Corpus i es fa, i para de comptar, aquest any sortirem aquí a Calella amb la biblioteca, que fan la inauguració el dia 23 d'abril, ens han demanat de col·laborar-hi, doncs sí, no? Cultura, doncs sí,
ens va bé anar-hi, que també és un bon moment, però també és un bon moment de venir aquí, que conèixer-nos, a veure el que tenim, que no tot és el que surt al carrer, que som més oberts, que fem 50.000 coses. També fem el Mastega Mosques, la revista, va fer aquesta propaganda, que nosaltres ho enviem a totes les entitats. També intentem deixar-los a les panaderies, vull dir, perquè la gent coneixi, és un medià de conèixer també el que fem, les sortides, què hem fet. Sempre parla del que hem fet, ¿vale? Per què? Perquè ens ho hem passat bé. L'any passat, per exemple, vam poder anar a Braga, a Portugal, vull dir, no totes aquestes oportunitats, i si t'agrada aquest món, per un cap de setmana és molt divertit. I la gent es pensa que és costós, i no és costós, són ganes de fer les coses, ganes de dir, no, me'n vaig i deixo la feina de casa. Aquest element, Míriam, no és característic, no?, dels geganters, però suposo que és important. A veure, és característic i no, perquè ja ho fica, col·laboració amb els nous gegants. Doncs la vam començar quan vam fer la recolecta per fer en Quirze i la Minerva. I aquí ha anat fent, vull dir, ens la mudem a les barraques, vull dir, allò, sempre són aquells 5 durets que al final de l'any, o dels 2 anys, perquè no ho obrim sempre, està foradada, però clar, la van venir a tancar per fer gegants nous. Doncs va molt bé. Llavors, clar, és la col·laboració, aquella petita aportació amb la Guardiola, o com molta gent fem l'aportació amb els amics dels gegants, a través de la revista, l'aportació amb les camisetes, que ara trobarem al Mastega Mosques aquest any, que és com una col·lecció, que també la trobarem a la que puguem. Vull dir, són petites col·laboracions que a final de l'any són aquells cèntims que ara volem restaurar el gegant, que també l'hem de fer de fibra de vidre, tot això ens ajuda a no tenir de demanar cèntims a l'Ajuntament, i que és una cosa de poble, nosaltres no ens beneficiem realment, ningú se beneficia, i podem treballar. Tothom, diguéssim, no? En general es beneficia la societat calellenca. Sí, però vull dir, els que treballem dintre la colla no, vull dir, això també s'ha de quedar, perquè clar, llavors hi ha confusions que si és les barraques, que no, tots queda a la colla, i serveix per això, per manteniment del local, manteniment dels gegants. Tot això és molt important, manteniment de que si hem d'agafar els cotxes per anar-nos amunt i avall. Tot això, clar, dels cèntims, vull dir, et mous. Hem de dir que el local ara en aquesta època és fred, no? Però que l'estiu s'hi està bé, oi? Està molt bé. Encara que dins i tot el fred que hi fa, també fem alguna dinada i el fem passar el fred. I com a mínim aquí tenim un element per passar el fred, oi? Sí, però no em preguntis d'on t'ha vingut, tan grossa, perquè encara no l'havia vist, deu haver vingut de por ahí, o d'alguna trobada, però mira, sí, fem passar el fred, si amb això la ratació, el que faci falta, però la qüestió és que hi hagi bona harmonia i ens ho passem molt bé, i ganes de riure i anar dinant. Doncs moltes gràcies, Míriam, per haver compartit avui amb nosaltres aquest reportatge al Calella Magazine. Doncs gràcies a vosaltres per donar-nos aquesta oportunitat de conèixer el local i tot el que tenim. Doncs aquí acabem, Sònia. Tornem la setmana que ve amb un nou reportatge aquí al Calella Magazine. Fins aviat.